estic trist quan algú es mor. Jo estic trista quan meu germà i jo estem a casa sols. Jo estic trist quan no me deixen jugar. Jo estic trist quan no comparten el material. Jo estic trista quan els meus germans petits em mosseguen. Jo estic trista quan estic malalta. Jo estic Trist. quan estic sol a casa. Jo estic trista quan no tinc amigues. Jo estic trista quan la Cristina està enfadada. Jo estic trist quan no tinc bambes.